dic Ferran i estem cultivant verdures aquí amb els meus companys. Estem fent fruita i verdura ecològica. Hem decidit fer verdura ecològica per principis i per respectar la salut de les persones i del medi també. I la nostra pròpia, a l'hora de treballar, també volem treballar d'una manera sana. Això vol dir que no utilitzem pesticides químics ni herbicides, i els fems que fem servir són fems d'animals i no són adobs sintètics tampoc, no són adobs químics. I ho fem així perquè d'aquesta manera, primer, mantenim un equilibri natural en el cultiu. Això impedeix que hi hagin més plagues i, a més, no hem d'invertir molts diners en això. A part, aquesta manera de treballar no contamina, ni contamina els nostres camps, ni ens contamina nosaltres quan estem treballant, ni a la gent que s'ho menja, i tampoc contamina perquè no s'ha de produir industrialment aquests productes, tant els plaguicides com els adobs. Ara estem treballant 6 persones en aquests camps i estem abastint, doncs la veritat és que no ho sé, perquè estem abastint a cooperatives de consumidors que són grups. Llavors allà hi ha diverses famílies a cada grup i bé, no tinc comptabilitzat el número de gent. Són unes 15 cooperatives ara mateix. I després també fem cistelles. I això són famílies que els hi portem les verdures, i això són unes 40. El fet de vendre directament ens permet controlar molt més la comercialització, perquè coneixem a on van a parar les verdures, coneixem a les persones que s'ho menjaran. I a més, funcionem d'una manera que ens donen recolzament i sabem exactament el que hem de plantar perquè tenen un consum regular i llavors no es llença a menjar. Es va plantant el que es necessita i tot el que es cull, més o menys, es va traient. I no es fan grans plantacions, sinó aquelles que necessita la gent. D'aquesta manera s'eviten els excedents exagerats i, a més, no es necessiten intermediaris que encareixen molt amb el producte ecològic. Un dels problemes que hi ha és que com que el preu d'origen ja és molt car, doncs l'intermediari, a més, ho fa ja poc accessible a la gent. D'aquesta manera tothom té un accés més bo al producte. I per nosaltres tenim una seguretat que el venem i un preu més bo també, en comparació amb si haguéssim de fer grans quantitats i vendre-les al major. En el cas de la venda al majorista, el problema que hi ha és que el control del que s'ha de fer ja no el té ni el que s'ho menja ni el que ho produeix, sinó el que ho distribueix. És el que pot dirigir la producció. La tendència és que la producció agrícola cada vegada estigui més concentrada en poques mans i que el petit pagès doncs, no se'n surt, no? Perquè s'han de buscar uns volums molt grans que no es poden assolir. I per una altra banda, la comercialització també està centralitzada en cadenes de distribució. Hi ha majoristes que fan tot el moviment del producte d'una manera concentrada i després venen a altres comercialitzadores. I després també hi ha grans cadenes de supermercats que ja fan ells directament la compra al major. I llavors encara controlen més parts de la cadena. I els pagesos a poc han d'anar reconvertint-se perquè
els preus es redueixen i o fan més quantitat o no tenen el, no es poden treure el sou. Really? Bé, el producte ecològic d'origen a la finca és, surt, potser per unitat surt, surt més car, no? Però també està molt influït això pel tipus de venda que es fa. Perquè el producte convencional que s'està fent en grans quantitats és molt econòmic, molt, molt, molt barat, perquè es fan unes quantitats enormes i llavors s'utilitza molta maquinària, poca mà d'obra o menys mà d'obra, i tot s'intensifica molt i sobretot s'especialitza molt, no? O sigui, el que es dedica a fer enciams és, ho fa d'una manera baratint els costos al màxim i llavors sap molt bé com ho ha de fer tot, no? I això ho fa amb grandíssimes quantitats. El problema és que aquesta manera de produir necessita d'una cadena de distribució molt llarga que acaba encarint igualment el producte. I llavors no vol dir que un producte ecològic venut amb una cadena molt curta pot ser igual que un producte convencional amb una cadena molt llarga. El que passa és que després hi ha un altre procés, que és que quan hi ha excedents amb el producte fresc, especialment, que és el que jo conec, quan hi ha un excedent puntual, si hi ha massa oferta al mercat, el preu cau en picat. Se'n va al bany, i llavors no... és quan hi ha moltes pèrdues per part del pagès, no? I això pues, coincideix amb els... tots els països llavors intenten fer productes fora de temporada o coses on no acostuma a haver-hi un excedent, no? Però dificulta molt el seu cultiu, llavors. Potser al llarg de l'any ja els preus en convencional i el major pues, estan correctes, però quan hi ha un moment crític se'n va avall, no? I amb la globalització i amb el flux de mercaderies que és molt, està molt facilitat i subvencionat perquè es facilita que hi hagi un consum de combustible perquè es pugui distribuir el producte, el que passa és que sempre hi ha algun excedent en algun lloc o altre i llavors això és utilitzat pels distribuïdors per baixar preus. Després, tota la part de la venda al detall torna a encarir el preu perquè hi ha molta despesa per vendre al detall. Necessita molt, molt personal, necessita els locals, els lloguers, i per tant torna a encarir-se, no? Però d'origen poden abaratir els preus perquè si hi ha un excedent els preus cauen sempre. I quan hi ha un producte que està en un moment molt alt, o sigui que hi ha demanda i no s'està proveint suficientment al mercat, llavors el preu puja i s'ajusta a el que la gent estigui disposada a pagar. Really? La gran majoria s'alimenta conreant d'aquesta manera perquè no té accés a la inversió que necessita per comprar pesticides, llavors híbrides i que són cares, químics, tot això és car també. Hi ha molta gent que no té els recursos per fer-ho, per tant, la major part de gent s'està alimentant d'alguna manera de mètodes més tradicionals. O sigui que sí que és possible. Hi ha les dues parts. Per un cantó s'ha de buscar que tot el que són els volums siguin suficients perquè valgui la pena portar les coses i per optimitzar els locals que tenen les cooperatives, per exemple, o perquè quan has de repartir cistelles pues, valgui la pena l'energia que gastes per distribuir-la i l'estona que hi poses, no? Per tant, necessiten uns volums perquè valgui la pena. Però, evidentment, estem acostumats a destinar la major part de la... Bueno, ara potser ja no tant, però... A que una part, la part que es destina a l'alimentació sigui molt poca, no? Però això no havia sigut així, històricament, no? I l'alimentació és una cosa molt... que també és costosa i que és una cosa bàsica, no? O sigui que segurament el retornar a models de producció més a petita escala i ecològics, sense contaminar i així, doncs
probablement també implica que s'ha destinat un esforç més gran de la despesa familiar. Però per una altra banda encara es pot millorar molt tot el tema de l'eficiència de la comercialització. I es poden treballar en volums més grans i això, aquí hi ha un recorregut. De tota manera, sempre, de moment ja és molt més econòmic i a més és viable que la gent que està consumint a les cooperatives de consum. Que això ja representa un accés al producte. Si ho vas a comprar en un supermercat ecològic és molt més car. I és inassumible. Només ho poden fer aquelles persones que tenen més recursos. El mateix que si compres una cistella on has escollit tot el producte que vols i t'ho porten a casa a l'hora que tu vols. Llavors has de pagar molts diners. Per tant, si ens organitzem, es pot avançar. Es posa en pràctica una bona part d'una tecnologia que gasta molta energia, no? I que consisteix en aportar la industrialització. És un augment de la industrialització del camp, no? No és només la maquinària que ja havia entrat, és una intensificació de la mecanització, però també és que ara, a més, s'afegeixen varietats molt productives, però que necessiten molts aports de nutrients, i això es fa amb els productes químics, bàsicament, i amb una intensificació de la producció. I aquest sistema afavoreix que hi hagi monocultius, també. Tot es fa d'una manera més industrial, no? O sigui, ens posem a fer una cosa, doncs la fem a fondo i en quantitat. I això afavoreix també l'aparició de plagues molt més potents, no? Perquè pel tema dels monocultius, pel tema de l'ús de pesticides que s'intensifica i que mata depredadors i es trenquen els equilibris ecològics de les plagues, de la plaga i el depredador de la plaga. Doncs això el que produeix és que es necessita tot un conjunt de tècniques, totes elles relacionades amb la indústria química. I és un conjunt de coses, les llavors també, les varietats, que són molt, molt productives però que necessiten molts insums. Això és el que es va proposar per augmentar la productivitat i com a proposta de solució de la fam al món, etc., no? El que s'ha dit moltes vegades. I el resultat, doncs, és que s'ha erosionat el sòl, que s'ha contaminat el medi ambient, que s'han provocat malalties a les persones. I una mica és el que hem estat vivint durant les últimes dècades. I això ha comportat un abaratiment del producte en origen, perquè es difongui al màxim el producte. Bé, és l'especialització, no? Que abans hi havia molta més implicació de la societat en produir aliments i actualment és una cosa molt més tècnica i ha reduït enormement la població pagesa, no? O sigui, la gent que es dedica al camp, que ara potser és un 1% de la població activa aquí a Catalunya, no? No sé exactament els números, però són ridículs. Que molt poca gent porta moltes hectàrees i tot es fa d'una manera superintensiva, amb uns costos ambientals i socials molt importants. No sé, és una dependència de la indústria farmacèutica, jo crec. I a nivell de camp, no? De la terra, el que fa és... ha reduït el nivell de matèria orgànica perquè no s'estan aportant fems, ha separat l'agricultura de la ramaderia. Aquí, per exemple, que no hi ha ramaderia, ens costa moltíssim trobar fems per fertilitzar els nostres camps. Hi ha uns quants ramats, però d'ovelles, però és una cosa molt marginal. I ja no està lligada l'agricultura i la ramaderia. I això acaba amb un empobriment de la terra. El
el fet de posar tot el tema químic, d'herbicides i d'adobs químics, deixes d'afegir la matèria orgànica a la terra i es va perdent la qualitat de la terra. Una mica és una de les coses més importants que ha passat, que per recuperar-ho és molt complicat, perquè no tenim les fonts de matèria orgànica, no està preparat, perquè són pocs encara els que ho necessitem, no està ben lligat el tema. I costa molt de trobar uns fems, hem de comprar-los molt lluny, llavors han de venir amb camions, i es gasta molta energia, i llavors és contradictori amb el que proposem. S'ha facilitat tant que tot es faci tirant una miqueta d'adob, que és molt senzill, no? D'adob químic, doncs s'ha empobrit el sol. ¡Vale! Clar, perquè tot això necessita diners. O sigui, has de tenir recursos per poder comprar maquinària, per poder comprar els fertilitzants, els plaguicides. Quan apareix una nova plaga has de pagar el plaguicida més car i últim que ha sortit, i això empobreix a la gent. I ho empobreix perquè el que fa és enriquir a les companyies que passen. Llavors només els que han acumulat diners, o sigui, es concentra la propietat, bàsicament. Els que poden, a vegades són empreses directament, ja no són pagesos grans. A cada zona ha afectat d'una manera. A vegades és directament un propietari que... o algú poderós que aconsegueix expulsar la gent dels seus camps. A vegades és una qüestió econòmica, que s'endeuten els pagesos perquè han de comprar moltes matèries primes, després no poden pagar-ho i els bancs es queden les terres. Ha passat de moltes maneres diferents. I a la vegada hi ha respostes socials a això, també. Hi ha gent que s'ha organitzat per reclamar les terres. I això ha anat passant a tot el món en totes les èpoques. Perquè aquí també va passar... aquí es va intentar una reforma agrària que tampoc no es va arribar a la pràctica. És a dir, que això està passant des de sempre. A Estats Units també hi ha una pel·lícula que ho explica molt bé, no? Que és Les uves de la ira. Que... camperols, per un problema de climatologia, de plagues, etc., s'havien endeutat per créixer i per invertir en maquinària, i els bancs es van acabar amb tot. I van haver d'anar de temporers, o del que poguessin, i van acabar desperdigats. Ha passat a tot arreu, i segueix passant. ¡Vale! De moment, hauríem de parar de destruir els camps, no? I mantenir la fertilitat dels camps. Això seria el més important. Jo crec que terreny per cultivar n'hi ha d'haver molt, perquè de fet Catalunya s'ha convertit en un gran bosc perquè s'han abandonat molts cultius, no? I hi ha un potencial de recuperar-ho, teòricament, no? Un dels problemes que hi ha és que a vegades els llocs més fèrtils s'estan destruint, com passa aquí al Delta, no? Que és un lloc que és molt productiu, bon clima, hi ha aigua, però està cosit d'infraestructures i d'urbanització, i llavors s'està trencant molt amb la possibilitat de fer servir això com a rebost de producte fresc per la ciutat, a les poblacions d'aquí. Llavors el més important és parar això, o sigui, que almenys que el que tenim ho puguem seguir fent servir. I després, evidentment, ha d'anar més gent a treballar al camp. S'ha de produir un relleu generacional i ha d'augmentar el número de gent que hi treballa. Perquè, si no, és impossible poder... La sobirania alimentària es basa en que puguem decidir com ens alimentem i com produïm els nostres aliments. Si no tenim els recursos humans per fer-ho, ni les terres, doncs no podem fer-ho. ¡Vale! El fet de treballar amb cooperatives de consumidors, amb el model que estem fent servir ara, que és que nosaltres enviem el que tenim, el que es pot oferir, i les cooperatives fan una comanda, cada soci demana el que vol,
I cada grup, cada cooperativa, el que fa és aglutinar totes aquestes comandes dels socis i fer-nos una comanda unificada. Doncs aquesta manera de funcionar ens permet que no haguem de collir i després veure si ho venem, sinó que anem a collir exactament el que se'ns ha demanat. I això està molt bé per no perdre producte, els aliments no es perden. Llavors el que fem és que un cop hem rebut les comandes, anem a collir i preparem les comandes per cada grup. Fem el repartiment, arriba als locals de les cooperatives i allà els socis s'organitzen per repartir-s'ho internament. Cadascú té el que ha demanat. Jo sempre dic que el fet de que la gent estigui organitzada en cooperatives ja és una bona part d'implicació, no? A vegades sembla que estiguem... que no ens comuniquem bé, no? Perquè passen coses, però... jo sempre penso que l'important és que estigui funcionant la maquinària aquesta, no? Vull dir que es mantingui la cooperativa, i això requereix molta energia dins de la cooperativa. Per altra banda, doncs... bàsicament, poder-nos comunicar. O sigui, el més important és que hi hagi comunicació. Que puguem parlar, que quan surt algun dubte es pugui resoldre. I últimament, quan hi ha hagut agressions urbanístiques aquí al Delta del Llobregat, que han afectat els nostres, on estem cultivant, doncs hi ha hagut una resposta de gent de cooperatives de consum. Sempre pensem que hi ha un potencial enorme perquè es mobilitzin els consumidors organitzats, i això no és així sempre. Normalment costa molt perquè cadascú té les seves històries i tal. Però últimament sí que hi ha hagut una implicació important. Estaria bé que fos més potent la implicació a nivell polític per defensar tot el que dèiem del que es necessita per arribar a una sobirania alimentària, no? Doncs que els consumidors s'impliquin en la defensa dels camps, que els consumidors s'impliquin en que hi hagi la possibilitat de que més gent es dediqui a fer de pagès, tant a nivell pràctic, del dia a dia, que ja ho estan fent, com a nivell també de projecte social, no? i de lluita social. Bueno. Hi havia un senyor molt ric dels Estats Units que es dedica a tenir casinos i a fer hotels per com a negoci, que estava buscant un lloc a Europa, en principi en concret a Espanya, per poder-hi fer un casino i uns hotels en plan Las Vegas, no? Però aquí a Catalunya o aquí a Espanya. Llavors, curiosament, optava per uns terrenys que li oferien a la Comunitat de Madrid, però el nostre govern va decidir que volia competir amb aquest joc, a veure si aconseguia que aquest negoci es fiqués aquí, i va oferir els terrenys del Parc Agrari del Baix Llobregat, que estan alimentant a moltes persones de Barcelona, perquè es construís i es deixessin de fer verdures. Això era un problema social, ambiental, i a nivell de sobirania alimentària molt important. I a nivell particular, a nosaltres ens feia fora, ens traia del mig. Va despertar a força gent i es va posar a lluitar en contra d'aquest projecte. Hi va haver-hi una resposta, una protesta important des del punt de vista de grups ecologistes, d'associacions de veïns, de pagesos d'aquesta comarca, i que a més es va implicar consumidors també de la ciutat, que estaven en cooperatives de consums, i va mobilitzar gent de la ciutat cap al camp per defensar aquest espai agrari i per defensar també els espais naturals que hi ha.
La decisió final va ser que aquest senyor volia fer-ho a Madrid. No sabrem mai si vam influir molt o poc, però la resposta ciutadana sí que va ser un canvi. Que no s'havia produït mai aquesta trobada entre gent de la ciutat i gent del camp, entre ecologistes i pagesos. Tot això ha sigut una novetat, tots per defensar el territori i per defensar la cultura que tenim. Bueno. Davant de l'alarma que va suposar, estàvem cadascú al seu camp o cadascú al seu despatxet o a casa seva pensant que malament, i llavors va haver-hi un parell de grups ecologistes que van decidir convocar una assemblea per proposar si es volia fer una lluita. I resulta que aquesta assemblea va ser massiva i van participar un centenar de persones de moltes entitats diferents i es va constituir una plataforma que englobava a totes aquestes organitzacions. I a mesura que van evolucionant la lluita es van constituir assemblees als diferents pobles que es van encarregar de fer totes les convocatòries, de difondre, de fer xerrades, de sensibilització, etc. A poc a poc es va anar teixint una organització molt àmplia a la comarca que no es recorda una organització que es creés tan ràpidament aquí, no? I era una participació directa de la gent per resoldre aquesta agressió. Funcionàvem amb un sistema assembleari on tothom té dret a participar, a expressar-se i a prendre les decisions col·lectivament. I ens vam dedicar a convocar mobilitzacions, a accions, per cridar l'atenció i deixar clar que no ho permetríem, que lluitaríem per tots els mitjans per evitar aquesta agressió. Bueno. A poc van agafant ressò. El que vam veure és que La Vanguardia, per exemple, hi havia un grup mediàtic que potser té interès en tot això i va estar donant molt de ressò abans de que es produís cap resposta. Va estar donant molt ressò al tema de que s'instal·lés a l'Eurovegas aquí, no? Però a poc vam aconseguir que en els mitjans es parlés del tema i també que la gent es anés posicionant públicament. I va sortir de tot, o sigui que més o menys millor que altres vegades, diguem. Bueno.